Salut i que peti la plaça. Des de la profunditat de les tenebres i del mateix infern, una lluita central està arribant a la seva fi. Bèsties i alguns dels més temibles personatges porten des dels temps immemoriables lluitant per un poder inimaginable per la ment del ser humà. Qui aconsegueixi aquest poder podrà controlar l'univers al seu gust. Podrà convertir el món que coneixem avui en el mateix infern. Atenció, molta atenció, aneu amb compte. És l'hora de presenciar el desenllaç d'aquesta disputa en què en Foc és l'únic protagonista.
el gran poder de l'infern. Tothom em vol satisfer i del meu tro mai marxaré. Aquí veig molta gent. Avui farem una gran festa i tots junts gaudirem d'aquell gran vici que és l'infern. Venim a dir-vos que esteu fent les coses molt malament. Prepareu un gran funeral per les escarxofes. Que no veieu que ve l'Eurovegas a treure-us les garrofes? Ningú li falta pasta quan es parla de futbol. Els espanyols aneu a les terrasses i als bars a cridar gol. Ningú em visita cuando juega la Roja. Ves quines coses. Però no patiu, que mentrestant jo em cardaré a totes les mosses. A l'infern no tenim crisis. A l'infern no tenim gent aturada. A no ser que vingui en Rajoy i ens foti una retallada. I si és així, li fotrem una forca al cul i una bona clatellada. Jo, el rei Lucifer, he arribat. Molts sons i penúries per la gent del Prat. Aquí a l'artesà patireu i amb el foc de l'infern cremareu!